un poco de aquí, en Pedro se posa de genolls, ¿vale? Y yo lo que haré cada vegada, bueno, clic, las cames y las seves, es manador y puny. Manador y puny. Això son extensiones de cames. En el gimnàs tenim màquines que passam un tubo per aquí baix i van aquí amb una distància i fem extensió de cames per quadríceps. Pues seria un exercici semblant en això, però amb un exercici que podria ser una volta. Un ajudo, perquè si ja entra aquí, el puix pot donar la volta. Un altre exercici. Ja queda poc. El darrer. Vale. Aquest pot ser un poc divertit. Va difícil. Vale, ens posem per parells. Esquena contra esquena. Segurs. Molt difícil. I molt difícil. Però sense poder ser mans en terra. Vale, poc a poc. Anem en penguer. I en Pedro ja en sabem. I un quint de baixar. I baixar una altra vegada. I pujar. Ah, que bon que sou. Vale, ya está.